Bon dia, us donem la benvinguda a l'escola en aquesta nova sessió, la desena de l'EPC Open Lab, que en aquest darrer, que la que fem avui, dins aquest darrer quatrimestre de l'any, i la que ja tenim programada pel proper dimarts 10 de desembre, ja us anuncio, i que amb això tancarem aquest cicle de conferències de l'EPC Open Lab. Com sabeu, aquest és un espai de reflexió, de debat, d'intercanvi d'idees, de proposta de noves idees i de noves experiències al voltant de la innovació i de la millora, i sempre dins del nostre àmbit d'actuació. Per això mirem sempre de portar persones que destaquin en el seu camp d'activitat i sempre en relació amb els objectius de l'EPC Open Lab. És el cas de la persona que ens acompanya avui, la Itziar Pobes, que com sabeu el disseny de serveis i les seves lògiques han entrat ja a les nostres administracions públiques arreu del món. I no us parlaré ara de la presentació i dels objectius de la sessió d'avui, perquè ja el teniu el vostre programa i s'hi estendrà també la ponent. I sí que em vull centrar en ella, en la Itziar. La Itziar Pobes, dissenyador de serveis, és una professional amb moltes inquietuds i és el que podríem dir un exemple del món en què vivim. Llicenciada en Filosofia per la Universitat de Deusto, a Bilbao, també en Traducció i Interpretació per la Universitat Autònoma de Barcelona, va fer un postgrau en Innovació i en Design Thinking per la LISABA, l'Escola Superior de Disseny i Enginyeria de Barcelona. També ha fet un MBA en Innovació i Disseny de Serveis a la Universitat Politècnica. Laura. Sí. Ha estat professora visitant a diverses universitats i escoles de negoci, com l'IESE, a la Universitat Autònoma de Barcelona, la Pompeu Fabra i també la Universitat San Francisco de Quito, d'Equador. Molt interessada en el disseny de serveis, l'experiència d'usuari, la recerca de disseny, l'aplicació en organitzacions grans i en entorns reglats, i ha col·laborat amb la Diputació de Barcelona, amb l'Ajuntament de Barcelona, i també coordina l'esdeveniment que fem anualment, la GOBJAM. Demà mateix marxa cap a Canadà a col·laborar amb diversos municipis, també als Estats Units, en què ja té previst diferents intercanvis, va visitar diferents universitats per fer intercanvis amb universitats especialitzades en disseny. Me podria allargar més, però per tot plegat, li agraïm molt sincerament que hagi trobat doncs, aquest temps per compartir-lo amb tots nosaltres aquest matí. Benvinguda. Moltes gràcies, Magda. Doncs res, ara ens començarem la presentació, però a mi se'm fa molt estrany presentar asseguda i llavors jo crec que el millor que podem fer és baixar i la Magda, si m'acompanya, doncs serà, doncs, serà més fàcil per mi. Molt bé. Llavors, aviam si... Espera, Júlia, que està aquí. Que pot baixar la pantalla. Bé, abans que la Magda marxi, i volia dir que agraeixo molt a l'EAPC l'oportunitat d'estar aquí parlant amb tots vosaltres avui i també doncs... Ui! Sí, ja estic? Vale. I també, doncs, de fet, que durant tots aquests anys, des del 2013, l'EPC ens ha estat donant suport amb l'esdeveniment que ha mencionat la Magda, la Barcelona GOBJAM, que alguns de vosaltres hi heu estat, ho veig per aquí dos ja, més mínim. I la resta us convidem a venir aquest any o als propers. En qualsevol cas, també tota aquesta presentació, tant així com plena de títols i tal, doncs potser és el menys important, perquè el que jo destacaria més del que fem és justament la pràctica que no es menciona tant. No? Però ara us tindré una petita diapo on poso també totes aquestes credencials i coses. Però abans d'això us volia parlar de la xerrada d'avui i del títol aquest tan llarg i de les expectatives que potser hem generat, o ja veurem. El cas és que era una mica això de dissenyar serveis,
de centrat en les en l'organització, de centrat en les persones, amb la pregunta, una mica amb la intenció de posar en qüestió si el disseny de serveis és centrat en les persones només, si té més coses. Després hi ha tot aquest subtítol tan llarg de menys procediments, més converses, i això té a veure, pensava, quan vam posar el títol aquest estiu, era una mica com, què puc explicar de què aporta diferent el disseny de serveis? No? I una de les coses que em passava pel cap és que quan parlo amb gent que no és de servei públic, sempre podem contraposar productes i serveis i podem parlar de la diferència i com el disseny de serveis adreça les coses diferents. Però digues. Sí, bueno, intento. Pensava que potser em sentiríeu bé perquè hi ha el micro, però si no, aneu fent, reclameu. Aleshores, ara em sentiu bé? Vale. Sobre el disseny de serveis, això, sempre contraposem disseny de serveis, disseny de producte, com enfoquem diferent les coses, però quan parlo amb gent d'administració pública, tothom té relativament clar que fa un servei. I aleshores, potser la diferència està en com ens mirem el servei. I me'n recordava d'aquests dibuixos del Dave Gray, que no sé si el coneixeu, però és, diguem-ne, una persona que es dedica al canvi organitzacional i també al disseny de serveis als Estats Units, i que ho fa a partir de dibuixant, i fa aquests dibuixos tan macos i sempre ajuda a tothom dibuixant les converses i els processos de canvi. I ell, una de les coses que explica és que et pots mirar els serveis com un procés, i llavors tens com totes aquestes coses que van una darrere de les altres, un procediment. Això és? Era jo? Vale. O te'ls pots mirar com una conversa, com un servei en què en realitat el que estàs buscant és una flexibilitat, el que estàs buscant és mantenir una certa relació personal. I això era el que potser diferencia més com ens mirem el disseny de servei com ens mirem els serveis des del disseny de servei i com se'ls mira l'administració, que se centra molt més en aquests processos, no? I en com estandarditzem, com fem sempre el mateix, com homogeneïtzem, com assegurem que donem el mateix servei a tothom, respecte a nosaltres, que estem pensant bueno, com fem tot més flexible, com fem que les coses s'adaptin més a les necessitats de cadascú. Però també té més coses, el disseny de serveis, i el que he intentat preparar amb aquesta presentació és bueno, un exemple, una explicació, algunes bases teòriques i també alguns casos perquè entengueu més què fem i quin sentit té els dissenys de serveis. Bueno, credencials, totes les que havien dit i més, però només volia destacar que avui qüestionar el project, que és l'estudi on jo treballo, bàsicament fem com tres grans línies d'actuació. Per una banda, treballem bastant amb universitat. Tenim el privilegi de poder treballar amb dues de les universitats més importants de disseny i de disseny de serveis del món, que són el Politécnic de Milà i la Central Saint Martins a Londres. I aquí a Barcelona hem començat a col·laborar amb IED per crear el primer màster en disseny de serveis que es farà en aquesta ciutat, que començarà el gener de 2020. Ho dic per si hi ha algú que s'ho està pensant, doncs puc ser la vostra coordinadora d'estudis. I sobretot fem molts projectes i treballem bastant amb administracions públiques i amb altres tipus d'organismes públics. I treballem aquí i hem començat ara a treballar també bueno, per Europa, ja ho havíem fet, hem treballat l'any passat només. Hem estat treballant a Suècia, a Lituània i a Polònia, però aquest any com a novetat ens anem a treballar al Canadà, com bé ha explicat la Magda, i res, és una oportunitat fantàstica. I després ens dediquem molt a fer difusió sobre el disseny de serveis i, entre altres coses, bueno, amb dues coses que volia destacar, per descomptat la Barcelona GovJam, que fins ara l'hem fet a un munt d'edicions, i aquesta conferència, que es diu Service Design in Government, on hem presentat un munt de vegades, però també som part de la gent que selecciona els casos i que selecciona el contingut de la conferència, i és segurament la conferència de disseny de serveis en serveis públics més important i més internacional del món. I si parleu anglès i esteu còmodes, jo us convido a anar-hi perquè realment és una de les poques conferències on podeu trobar
tota la gent que està dins de l'administració pública treballant en dissenyar serveis o contractant disseny de serveis i tota la gent que treballa a fora i tota la gent que, de fet, en altres països entren i surten i ara estan a dins i ara estan a fora. I és una conferència molt interessant perquè tens totes les perspectives. Bueno, sí. Per fi ha sortit aquí aquest llibre. Us el poso? Se n'ha anat? Vale. Bueno, allò el màster i el llibre. Bueno, pues era un llibre. Era un llibre recomanable. Bé, aviam. Aquí. Doncs aquest llibre, si després d'aquesta xerrada no sabíeu massa de disseny de serveis o teníeu alguna cosa i voleu seguir aprenent i voleu una cosa molt pràctica que té tot el detall, entra en profunditat i alhora doncs té una mica de rigorositat i tal, aquest és el llibre que recomano. Surt aquí també perquè el llibre recull casos una mica de tot el món i som l'única agència estudi de Barcelona i de tot l'estat que et surt amb un cas recollit, que és un cas que vam fer amb l'Hospital Sant Joan de Déu, i de fet som l'única cosa petitona, que no és una gran agència que té seus per tot el món, que té un cas allà. Però a part d'això, que hi siguem, el llibre està molt bé i és molt recomanable tant per coses pràctiques com per tenir una visió més panoràmica de què és el disseny de serveis. Aquesta xerrada. Llavors, revisava una mica tota la descripció que havíem fet i veia que havíem promès un munt de coses, no? Que parlaríem de les bases teòriques i metodològiques del disseny de serveis. Qui aixequeu la mà qui volia sentir parlar d'això? Vale? Per anar després una mica tunejant. De projectes reals amb disseny de serveis? Vale? Del panorama internacional? Bueno, està bé que sigui només el Joaquim, perquè és una cosa que al final m'he saltat en la presentació, però podeu preguntar al final, perquè tot el panorama el tenia més o menys dibuixat, però al final era una mica com aquesta presentació ja no dona més de si, em puc estar aquí 3 hores parlant. I per últim, hi havia tota la part aquesta de resoldre dubtes, ampliar perspectives a partir d'una conversa al final. Qui està esperant que arribi aquest moment? Doncs bé, estem bé, perquè les dues primeres parts jo crec que són les que tinc com més controlades. Era el que vaig prometre i què espereu vosaltres. I només dir-vos una cosa, que tot i que està previst una mica que les preguntes es facin al final, per part meva em podeu interrompre en qualsevol moment. Si perdo molt el fil ja us ho diré, però l'únic que passa és que això s'està fent també en streaming. Llavors el que us demano, si em voleu interrompre abans del final, endavant, feu la pregunta una mica curta perquè jo la pugui repetir i la senti la gent que ens veu des de fora. Si no, la Carlota s'ha ofert també a portar un micro per ahí, però jo crec que serà molt lent. Llavors jo crec que si podeu ser concisos amb la pregunta, jo repeteixo i passo a contestar. Llavors, l'única cosa és, així, començar amb les bases teòriques i tal, era com una mica durillo, així, de matí, en plan, bueno, toma la teoria. I llavors el que he pensat és una mica barrejar punts, començarem amb casos i entremig dels casos us explico bases teòriques i coses per reflexionar. I per descomptat qualsevol cosa que no quedi clara o que sigui molt rara o que penseu que no és així, ho podeu comentar i anem fent. Vale. Començarem amb un cas, és que preparant aquesta xerrada m'he mirat també algunes xerrades de l'EAPC Open Lab previs, i hi havia una molt interessant que es deia podem fer innovació disruptiva des de l'administració pública. I llavors he preferit començar també amb un cas que diguem-ne que és oficialment innovació disruptiva. És un cas real que nosaltres hi hem participat fa uns anys ja, però el cas, després de molts pilots i després de moltes voltes, ara sí que ja està plenament en funcionament. I és un servei que podeu trobar per Barcelona. És un servei que es dedica a alleujar la solitud de gent gran a partir de tecnologies digitals, xarxes socials i tota una sèrie de coses. Quan nosaltres vam... Bueno, he començat per aquest,
perquè m'ajudarà molt a que entengueu la definició de què és disseny de serveis, de què és disseny, de què és servei i de per què algunes coses que ens demanen els dissenyadors de serveis són una mica problemàtiques. Llavors, quan vam arribar al projecte, de fet, la part disruptiva no l'havíem posat nosaltres. Això d'ajuntar gent gran i noves tecnologies, ell era. I el que vam arribar, bueno, tenien tot això en marxa, llavors havien fet un pilot, tenien tot d'empreses allà, hi havia 3 empreses de desenvolupament, hi havia una empresa específica d'experiència d'usuari, hi havia gent que es dedicava a fer l'accessibilitat, hi havia gent que es dedicava a fer el disseny gràfic de les interfícies, hi havia una empresa fins i tot que posava connexió 3G, que després va ser 4G, i unes tablets per la gent gran. O sigui, estava tota la part tecnològica molt en marxa. En quant a la part de serveis socials, perquè això depenia de serveis socials, també tenien doncs, gent de la pròpia organització que treballen en serveis socials, en el departament, que s'hi estaven encarregant. Tenien, havien tingut una empresa que s'havia encarregat d'un primer pilot i buscaven una segona empresa per fer un segon pilot. I tenien uns investigadors de salut, també gerontòlegs, una mica fent la connexió entre tots aquests temes de solitud i la incidència que poden tenir en la salut i en el manteniment de la salut en la gent gran. I fins i tot tenien una gent d'avaluació de polítiques públiques, Ivàlua, que estava mirant aquest servei, si realment, com podíem demostrar que realment tenia una incidència positiva en la salut i en la sensació de solitud, que és molt subjectiva i difícil de mesurar. I llavors la pregunta que ens fèiem nosaltres és una mica, vale, si teniu tot això, què és el servei? I us sembla bé que fem 2 minutets, parleu amb la persona del costat, a veure si què us sembla de tot això, que on està, si poguéssiu allò, posar el dit, on està el servei en aquí. I els 2 minuts comencen ja. Necessito un comptador. Comptar 2 minuts. Okay. Que comptis 2 minuts amb el telèfon. Com? Tens cronòmetre? Ah, que comptis. Sí. Perdona. No. Ei. Perfecte. Pots ajuntar-te amb elles. Podeu fer un trio, així, puntualment podeu fer un trio. Només per la xerrada, per això. Fes amb elles, eh? Sí. Ja ho teniu clar, no? Clar. Vale. Com anem? Vale. Sí, quan arribi a 30 segons més, m'avises. A 30 segons més, a minut 30. Bueno, aviam. Bueno, més o menys van així, hi han converses que encara estan, però hi han altres que ja van com, bueno, ja teniu clar, no? Quin és el servei? Per aquí em deia, no, ja ho hem parlat. Voleu, on està el servei, segons vosaltres? Nosaltres hem dit que el servei és acompanyament de les persones grans. Uh-huh. En aquest cas, sí. I es diuen, pels que estan a fora, que és donar l'acompanyament a les persones grans i que és independent de que sigui amb tecnologia o no. I algú està no d'acord amb això? Mm-hmm. Sí. Sí, per aquí el que diuen és que justament en aquest servei és essencial la tecnologia, no? No és una cosa separada, sinó ja és un altre servei, l'acompanyament a gent gran ja existia i justament aquest servei neix per la intersecció dels dos, és això? Doncs, digues. La tecnologia ajudava, com que us posava una mica tu de pizza als tablets,
Mm-hmm. Per fer com a vídeo de l'assistència, no? O sigui, xarxa social, poder donar servei també de si sigui allò que s'ha de parlar amb algú, amb el seu telèfon de l'Esperança, com ho imaginat una mica un servei. Vale. Doncs ells han vist... Un segon, que tradueixo per aquí. Ells han vist que potser era una mica com telèfon de l'Esperança i teleassistència a partir de la tablet. I allà al final... Segur que sí. Sí, sí. Mhm. Aquesta també és molt interessant. El servei existeix en el moment que es fa servir i no exactament en la munió de coses. Sí, em sembla una resposta fantàstica, a veure si la puc reproduir, perquè... com et dius? Vale, la Carme el que deia era que l'administració no pensa exactament en el servei i que aquí falten una mica com tots els elements de disseny. Falta saber per qui, falta saber per què, falta saber què és el que realment volem aconseguir. Hi ha com una munió de recursos, però sense intenció. I com que en diferents calaixos, però sense realment pensar com s'estructura. Doncs em sembla fantàstic, crec que jo em puc retirar, perquè entre els uns i els altres ja heu fet tota la xerrada. Així que, res, nosaltres també ens vam trobar una mica amb allò de la munió de calaixos, hi ha un munt de coses però no se sap ben bé com enganxen ni per què. Bueno, el per què sí que el tenien relativament clar, que era per alleujar la solitud, però el com s'alleujava la solitud d'aquella manera no estava del tot clar. Per cert, el que potser no he explicat bé és que no era exactament un teleassistència, sinó que la idea era crear com una xarxa social on la gent gran pogués tenir com una xarxa social tancada, com una mena de Facebook amb un Skype i un WhatsApp, tota l'hora, on poguessin estar connectats amb els seus amics i familiars ja existents. I nosaltres vam començar i vam dir, vale, molt bé, però abans de començar a fer-vos el disseny de serveis, que ens demaneu que us ajudem, expliqueu-nos en què consisteix. Què penseu que és això? I llavors vam fer això, vam començar amb aquests mapes per visualitzar com pensaven ells que anava a funcionar la cosa. I llavors els vam posar simplement, vale, doncs digueu-nos què penseu que faran els usuaris al llarg del temps, a veure si això passa. Com penseu que se sentiran, com això, amb què estaran en contacte, amb quins recursos posareu aquí, i... Ui, bueno. Vale. Sense tornar enrere, vam començar a fer tot això i a dalt de tot, la filera més gran que teníem era una filera amb tots els dubtes que ells tenien, perquè ens deien, clar, és que no sabem. No sabem com va això. I aleshores, tot això d'aquí blau que veieu aquí són els dubtes que era com, si no ho sabeu, en comptes d'estar-nos aquí 3.000 hores discutint i intentar arribar a la resposta, simplement anoteu el dubte, el posem a dalt i ja veurem com el resolem. I això ens va portar a visualitzar per primera vegada què és el que ells pensaven que era el servei i visualitzar-ho tots conjuntament, perquè fins ara, com deia la Carme, eren tot com cosetes escampades, no? Vale. Per primera vegada ho veien tot i aleshores el que es va fer més evident cada cop era que hi havia com una assumpció subjacent a tot. I bàsicament va haver un moment que inclús ens van dir això, no? El servei, o sigui, el que voleu que feu i que dissenyeu el servei i per tant el servei és que ens ajudeu a posar la tecnologia en les mans de l'usuari. Perquè, i encara millor... i a recollir-la al final, perquè això és per gent gran, potser es moren, potser deixen de ser capaços d'utilitzar això, i nosaltres els estem donant una tablet, hem de veure com els hi fem arribar i hem de veure com els hi retirem.
I això era el que ells esperaven que els ajudéssim a fer. I, bueno, la definició es podria utilitzar un diccionari de com dissenyar un servei des d'una perspectiva de producte, diguem-ne, perquè és assumir que tot el valor està en la tecnologia i que el servei simplement és aquest transport, no? El posar la tecnologia en les mans d'algú. Nosaltres vam dir, un moment, abans de continuar, anem a fer una petita recerca, la mínima que ens deixeu, però no volem posar-nos a protocolitzar això sense saber exactament quin és el servei que hem de donar. Aleshores, ens vam anar a casa de la gent, de fet, hi va anar el Marc, que està per aquí passant-me les diapos quan no funciona el mando, i va estar per tot de cases de gent, però no us penseu de 60, estem parlant de gent que tenia 90, 85, i ens vam adonar que, a diferència de les converses que estàvem tenint quan treballàvem amb l'equip que estava desenvolupant això, aquelles converses estaven molt posant el focus en l'edat, posant el focus en quines limitacions pot tenir aquesta gent a l'hora d'utilitzar la tecnologia, perquè, clar, no sabran, perquè, clar, tenen els dits que ja no els funcionen, perquè potser no veuen les coses, perquè... També pensava una mica que era com gent sense vida personal, sense que depenen de la seva família, que necessitaran que la seva família estigui pendents d'ells, que són gent fràgil i que, a més, precisament per això, els necessitem protegir i controlar des de l'administració. Fins al punt que ens qüestionaven coses com hauríem de desactivar aquesta aplicació durant les nits perquè no s'aixequin a les 3 de la matinada i comencin a trucar al fill o a la filla o enviar missatges. I era com... ja són grandets, no?, per saber això. Solets, si volen utilitzar-la a les 3 de la matinada o no. És una cosa que hem de controlar des de l'administració quan fan servir les persones les coses. I quan vam arribar a veure la gent, llavors, el que vam començar a descobrir, perdoneu per la paraula en anglès, insights poden ser com revelacions o descobriments, el que vam descobrir és que molta d'aquesta gent, i estem parlant de gent de 85, 90 anys, de fet, ja utilitzaven tecnologies digitals i de manera molt semblant a nosaltres. I anaves a les cases de la gent i tenien connexió a wifi perquè potser no se l'havien posat per ells, se l'havien posat pel net perquè si no, no veia visitar-los, però al final l'havien començat a fer servir. I llavors et deien, no, jo quan vull enviar un missatge curt faig servir WhatsApp. I quan vull enviar un missatge llarg, doncs envio un e-mail. I si vull veure algú, doncs el truco per Skype. I digueu-me quina diferència hi ha entre aquesta gent que té potser 40 o 50 anys més que vosaltres i la manera com fer servir vosaltres. Potser hi ha els que tenen 20 o 30 anys menys que nosaltres ho fan diferent, eh? Però de moment això era tal qual. I el que es va passar és que en comptes d'estar buscant estar més connectats amb la seva família, el que buscaven era conèixer gent nova. Perquè què és el que passa? Quan tu tens 80 anys i sents sol, generalment la gent assumim que és perquè els teus fills no et van a visitar prou. Però la qüestió és que els teus fills potser fa 50 anys o 60 que van marxar de casa. I tu ja estàs acostumat a veure els teus fills un cop a la setmana o un cop a cada 15 dies o trucar-te de tant en tant. El que a tu et desapareix és una altra vida social, que és la vida dels teus amics que es van morint o que es van quedant malalts i aleshores, com que no surten de casa, tu estàs allà sol. I deixes de fer, a més, les coses que t'agradaven. Deixes de poder anar al cine amb les amigues perquè ja no hi ha amigues per anar al cine. I aleshores el que volien, de fet, era conèixer gent nova que els permetés continuar tenint amistats i continuar fent les coses que m'agrada fer. I vam descobrir que era gent molt resilient, que havien passat guerres, tot tipus de penúries i allà estaven. Suposo que els que no són resilients potser no arriben als 80 o 90 i simplement es moren abans. Però els que arriben ho són. I també el que necessitaven era com sentir-se útils i sentir-se part d'alguna cosa, sentir que les coses que havien conegut al llarg de la seva vida i que havien, per exemple, habilitats, coneixements que ja tenien, encara els podien fer servir i no pel fet d'estar jubilats, era una cosa que havien de perdre i deixar enrere. I aleshores, quan vam tornar amb això, s'ha de dir que gairebé ens fan fora del projecte, perquè, clar, això no anava exactament amb el projecte tecnològic que ja estava pràcticament a punt de sortir. I aleshores, no sé exactament com, però entre els gerontòlegs que tenien tota la teoria que deia el mateix i que va haver un canvi de govern i també
les noves altes instàncies ho veien d'una manera més compatible, vam tornar al cap d'unes setmanes i aleshores vam refer el servei al voltant d'això. Sí, sí, molt bé, continuarem tenint la tecnologia i la tecnologia et connectarà amb la família i els amics, però la tecnologia ha de poder-te permetre també conèixer nous amics amb interessos similars per poder refer aquesta vida social que no tenies. Ha de ser precisament per això en línia i cara a cara, perquè t'ha de permetre, molt bé, veure't en línia, però també t'ha de permetre sortir a fer coses i fer les coses que t'agradaven. I en aquest sentit, el millor és estructurar-la al voltant del barri i aprofitar recursos existents per muntar activitats i coses on tingués la possibilitat de conèixer-te i no només de conèixer-te virtualment. Això va requerir refer com doble servei digital i va generar un munt de resistències, per descomptat. Però vam aconseguir que l'equip que estava treballant en això fes aquest descobriment gradual i acabessin dient el nostre servei és connectar la gent, reforçar vincles antics i nous, amb tecnologia i sense, i la que ja era fabulosa, l'app no és el servei, sinó que és només el mitjà per prestar-lo. És bastant al·lucinant que vosaltres haguéssiu més o menys tothom, les respostes que heu anat donant anaven bastant en aquesta línia. Però també s'ha de dir que és molt més difícil fer-ho quan estàs ficat amb el projecte, quan a més és un projecte que té una gran projecció i un munt de diners i de diguem, com tensions a darrere. Ho dic perquè de vegades com no ho veien, no? Però no és tan obvi quan estàs a dins. I arribats a aquest punt, clar, per descomptat ens vam haver d'estar una petita estoneta concretant això com es fa realitat. I això a vegades li dèiem la O perfecta, era una habitació que no tenia finestres, no tenia absolutament res. Aquesta part ja eren pòstits impresos, aquests eren reals, i ens vam estar uns mesos concretant tot això per poder coordinar tots els aspectes del servei, que a més havia de permetre fer una contractació pública dels diferents proveïdors tecnològics, socials, etc., que anaven a formar part del següent pilot. I per això era així de detallat. Si alguna vegada us trobeu en una d'aquestes, mireu de no fer el que vam fer aquí, que és detallar tot abans de provar-ho. En aquest cas, vam intentar resistir-nos molt a fer-ho, però precisament perquè s'havia de contractar el pilot i per tots els terminis de la contractació pública, ens vam trobar així. Pot ser que us passi també. Sapigueu que el que vam trobar com a solució aquí, i ho vam fer als serveis jurídics de l'organització, no nosaltres, però sí una mica a pressió nostra, va ser realment refer molt bé tota la contractació perquè durant el pilot es pogués anar canviant el servei en funció dels aprenentatges que es anessin fent. O sigui que mai no està perdut del tot i sempre podeu intentar salvar-la d'alguna altra manera. I tot això, clar, la dificultat era no perdre de vista el valor per als usuaris mentre fas tots aquests processos i tota aquesta liada. I finalment, quan vam acabar això, vam poder provar totes les coses en el grau de desenvolupament on estiguessin. Aquí, de fet, estàvem provant, per exemple, totes les interaccions amb les treballadores socials, la tablet i tota l'aplicació i el manual d'usuari amb diferents formats. I com veieu, cada cosa estava amb el seu grau de desenvolupament i totes provant-les alhora, així que no passa res. Digues. Això abans d'haver... El manual s'estava fent i aquí teníem com tres... Em pregunten si això era abans de fer tota la contractació. El manual justament el vam desenvolupar nosaltres perquè va haver un moment que ens van dir crec que els que coneixeu millor el servei, no només l'aplicació, potser sou vosaltres, llavors ajudeu-nos a fer el manual. I aquí estàvem provant tres versions de manual diferent amb tres enfocaments, molt més tecnològic o més de servei o més de com consells d'ús i com compatibilitzar totes les informacions. L'aplicació, durant tot el temps que nosaltres treballàvem, la gent de desenvolupament digital estava contractada i treballant. I, de fet, sempre anàvem com a remolc, tots els altres, i amb l'atenció que això generava, no? En la que hi havia un canvi de concepte. I la part de no física, diguem-ne, l'ajustament personal, no? Aquesta era la més fàcil de canviar, perquè no hi havia res.
excepte uns scripts de com fer-ho. Sí, sí, digues. La mateixa, sí, no, la mateixa organització encarregava el desenvolupament, em preguntaven si qui havia encarregat el desenvolupament als de desenvolupament. Era la mateixa organització que tenia diversos proveïdors. Llavors nosaltres érem un proveïdor més dins, ja us he dit al principi que hi havia tres empreses de desenvolupament fent coses diferents. En teoria nosaltres no havíem de fer com havia de funcionar l'aplicació, perquè nosaltres ens havíem contractat per fer això, com l'entregues i com la reculls. I aleshores, nosaltres, d'alguna manera, clar, sí, llavors, d'alguna manera, clar, era una mica com, és que jo no puc fer el servei sense entrar en això, jo puc intentar no entrar al màxim, però hi ha coses que per nassos entren. Llavors nosaltres fèiem, quan per exemple es va fer tot el canvi de concepte, sí que vam elaborar com uns requeriments de què suposava això. Però no entràvem en desenvolupar ni interfícies ni res, que això hi havia altres proveïdors. Era un caos considerable. Sí. No era de la Diputació i no és només una app, és un servei. Vull dir, l'app és una de les, un dels components del servei. Sí, però no ho puc dir. Ja. Però alguns són una mica miopes. Jo més. Digues. Això està pensat per gent de Barcelona. Això està pensat... No. No. De fet... Eren totes aquí. De diferents, sí que es va buscar que fossin de diferents barris. I després els pilots sí que s'han fet també en diferents zones, fins ara que ja s'ha estès per tota la ciutat. El servei, que no, o sigui, nosaltres vam estar allà pràcticament un any treballant amb ells, però la nostra interacció va ser puntual, diguem-ne, perquè tot això ja tenia un abans i tingut un després. I diguem que fins aquest any, mitjans o principis d'aquest any, això no ha estat estès fora ja de pilots a la resta de la ciutat. Ja està implementat? Sí. Sí, està implementat i... Bueno, amb... Els i baixos. Sí. És que, sí. Sí. Sí, de fet he començat a no repetir-les allà perquè hi havia informació compromesa i llavors ja m'he oblidat d'elles. Però la gent ha anat comentant d'on s'havia tret la mostra per fer tota la recerca, que de fet va ser mínima. O sigui, no et pensis que allò era una mostra vàlida, fabulosa, perquè era la mostra que vam poder fer, perquè com que anàvem arrossegant des de tecnologia i nosaltres érem sempre com que havíem de justificar que havíem d'anar enrere una mica. I és una posició molt difícil, perquè a més, com us podeu imaginar, nosaltres com a estudi som una organització molt petitona al costat de les empreses més grans de desenvolupament de la ciutat. Llavors, el nivell de poder també és molt diferent. I haver de dir, parem un moment i que hem de repensar coses, és complicat. Si us sembla bé, passo a la següent. Llavors, volia explicar-vos arran d'això una mica com dos bases clau de què és el disseny de serveis, que és una mica com treballem en el disseny i què és la lògica de servei. Llavors, aquesta serà la part, diguem-ne, més teòrica. Això és un procés de disseny típic. Hi ha mil maneres d'ensenyar el procés de disseny. Jo normalment ensenyo aquesta perquè per la gent que no són dissenyadors és com la més fàcil d'entendre i més intuïtiva i explica algunes coses rellevants. Això es coneix com el Double Diamond. Llavors és un model de procés que va desenvolupar el Design Council britànic, que és com l'organització que promou el disseny i que explica què és el disseny al Regne Unit. Llavors ells el que expliquen amb això, bueno, Diamond en anglès en realitat és un ROM i simplement el que explica és que hi ha com dos grans ROMs. Llavors el que explica és que un procés de disseny
comença amb un primer ROM que té una part de divergència, és a dir, tu comences des d'un punt, des d'aquest punt d'aquí, i tens un repte. I llavors el primer que has de fer és intentar descobrir la màxima informació possible, tota la que et puguis permetre de fer, i obrint al màxim el camp per no quedar-te només amb una perspectiva, sinó intentar recollir totes les perspectives possibles. I aleshores, quan has fet això, has de fer un procés de convergència per anar trobant quin és el punt de vista des del que treballaràs, quina és realment la qüestió que has d'adreçar o la manera en què has d'adreçar les coses. I això succeeix de nou un altre cop quan comences a desenvolupar. És a dir, que quan tens una idea, no te'n vas amb una idea i prou, sinó que intentes treballar en una multiplicitat d'idees alhora, i a mesura que vas avançant amb aquestes idees i vas coneixent millor el terreny de la solució, llavors pots anar triant, pots anar retirant coses, pots anar fonent, fins que arribes a una solució final aquí en el lliurament, que és, diguem-ne, única, o potser acabaràs desenvolupant diverses coses, però al llarg de... Llavors, hi ha una cosa que he mantingut en anglès perquè realment les paraules funcionen millor com a joc de paraules, que és que el primer ROM es dedica a fer el right design, és a dir, que es dedica a triar què és el que realment tindrà un impacte i què és el que realment has de fer per resoldre aquella situació. Mentre que el segon, el que t'estàs intentant assegurar és que la solució que tu ja has pensat que serà l'adequada realment funciona bé. O sigui, que fas el disseny correctament. Llavors, la primera és que fas el right design i la segona que fas el design right. O sigui, que fas el disseny correcte i que el fas correctament. Sí? Perquè ho veieu, per si hi ha politòlegs a la sala, hi ha politòlegs a la sala? Sí, una, dos, tres. Doncs, mirant-nos una mica com des d'una construcció teòrica de polítiques públiques com la que fa servir Ivalua, per exemple, realment aquí tindries la hipòtesi causal, o sigui, el primer ROM estaria dedicat a entendre quina és la hipòtesi causal i el segon la hipòtesi d'intervenció i a fer-la correctament. I en el mig és on poses un marc de disseny que encaixa les dues coses. Pels que no sou politòlegs, no patiu, és una manera diferent d'explicar-ho. L'únic que passa és que, si us fixeu, aquí parlem molt d'hipòtesis, però els dissenyadors jo crec que també parlem d'hipòtesis a vegades, però molt sovint parlem de preguntes obertes i de que intentem partir d'una pregunta oberta i en tot cas formular la hipòtesi més endavant. I ara us veiem una mica el cas anterior. El que volia explicar-vos és la diferència entre el procés ideal i el real. Clar, idealment, tu has d'estar inclòs en el projecte des de l'inici, com a dissenyador de serveis, i començar des de l'inici, fer una recerca molt intensiva de l'usuari, del context, entendre molt bé totes les coses, poder formular així com el problema de manera ben gran. Tenir temps per realment reflectir quin és el marc des del que abordaràs el problema, què és el que fa més sentit per abordar aquesta qüestió, generar idees fora de la caixa, coses que no t'havien acudit abans i que no havia fet ningú abans, prototipar, testejar, iterar, que no sé si coneixeu aquest verb, però vol dir anar com refent i refent les coses a mesura que vas aprenent, i contribuir a implementar, preparar la teva pròpia sortida perquè l'organització en algun moment estigui dependent de tu i pugui continuar i fins i tot continuar el que es coneix el disseny després del disseny, no? Que les coses després, un cop ha marxat el dissenyador oficial, tothom que forma part del servei realment el que l'acaba modificant. Aleshores, que això sigui possible. Però la realitat és que en molts casos a tu et criden quan tot falla, com en el cas anterior, quan és com, vale, estàvem aquí fent això i ara ens adonem que hi ha alguna cosa que no rutlla. Llavors, molt sovint, sobretot quan no hi ha un, diguem com una maduresa en l'organització respecte a quin paper té el disseny, el que passa és que és com l'últim recurs de hem provat tot el que havíem fet fins ara, ens hem ficat en un jardí que no sabem com sortir i llavors apareix per allà el disseny de serveis i com que estem tan desesperats, doncs mira, provem-ho, no? Aleshores, pots fer, clar, dius, no, jo és que aquí no em puc moure fins que sàpiga alguna cosa d'aquí. Llavors fas mitja dotzena d'entrevistes com a màxim, perquè és el que tens temps de fer perquè la resta de la gent està esperant-te.
canviar el marc és una lluita, és, he trobat aquests descobriments, ara veiem com integrem tot això, i finalment potser t'arribes a gestionar el pilot o a marxar, en plan, bueno, vale, integrarem com puguis el que has dit i ja veiem, aviam què fem. No? Res, només si alguna vegada us trobeu en una situació en la que les coses van malament, crideu a un dissenyador de serveis, però tingueu en compte que funciona millor si ho heu fet des del principi. I l'altra cosa que us anava a explicar és una mica què és un servei. No? Llavors aquí anem a mirar una mica teories de la gestió, de la gestió més clàssica. No? La gestió més clàssica en tota la vida i que encara si aneu a una escola de negocis trobareu, parla de cadenes de valor. Llavors anem a mirar l'exemple de me'n vaig a comprar un cotxe. Llavors hi ha uns proveïdors que tenen tota una sèrie de components, s'ajunten els components aquí en una fàbrica, es porta el cotxe en un magatzem, es porta el cotxe en una botiga, al concessionari, i aquí vinc jo, pago el meu cotxe, el condueixo 2 metres i de cop me'l vull vendre de segona mà i el cotxe val la meitat. Sí? Heu tingut aquesta experiència o més o menys? Doncs aquí és una mica la idea d'aquesta cadena de valor, és que el valor va incrementant, va incrementant, va incrementant, aquí arriba al seu punt màxim i llavors, en el moment que l'intercanvies per diners, bueno, el valor aquí el que subjeix és que el crea l'organització, intercanvies per diners, allò se coneix com a valor en intercanvi, i aleshores ve el consumidor i el destrueix. Clar, és el que estem dient, no? Que la gent destrueix el valor, perquè si no, perquè el cotxe va de cop, no l'has ni conduït 2 metres i ja val la meitat. Doncs quan parlem de serveis, justament el que estem dient i el que estem fent és subvertir una mica aquestes lògiques. Perquè el que estem pensant és que el valor es crea en la interacció. Quan tu vas al metge, si no tens una conversa adequada amb el teu metge i no li estàs explicant bé els símptomes del que passa, és molt difícil que pugui donar-te una diagnosi adequada, que et pugui receptar i que, per tant, en algun moment t'arribis a curar. Llavors, per això, quan parlem de serveis, molt sovint el que parlem és de que el valor es crea en la interacció. Ai. Vale. En la interacció o més enllà. Això és el que es coneix com a valor en ús. Vale? Aviam si aconseguim passar de diapo. Vale. Mirant això amb una mica més de context del que esperava que sortís de cop, si aquesta senyora va al metge, clar, aquí tenim una mica el context gran. Vale? La senyora va al metge, li fan unes anàlisis, les anàlisis les gestiona el CAP els porta a un laboratori, tornen amb les anàlisis, resultats de les anàlisis, li fan una recepta, ella se'n va a la farmàcia, fixeu-vos que aquí estaria una mica com tota l'esfera del proveïdor de serveis, del sistema de salut, aquí estaria aquesta interacció, més enllà de la interacció, en la seva pròpia esfera, la persona que ha anat al metge se'n va i es compra les medicines i té la responsabilitat de prendre-les, si no tampoc es curarà. Això és el que es diu coproducció. I aleshores passen 2 coses. Vale. Una és que per què nassos una persona es vol curar? Si us fixeu, bueno, una cosa que hem après, per exemple, treballant en molts projectes de gent gran, i després us n'explicaré una altra, és que la gent no només es vol curar per si mateixa i per trobar-se bé, sinó que moltes vegades es volen curar per no dependre de la seva família, per no suposar una càrrega per algú i no sentir-se que estan posant una càrrega sobre els seus fills o sobre d'una altra persona. I, a més, això que ja havia sortit al projecte anterior, doncs volen continuar amb la seva vida. Aleshores, això, si us fixeu, són 2 valors, són 2 coses que genera la visita al metge com a valor per mi, que no tenen res a veure ni amb les anàlisis ni tan sols amb la interacció. I tot i així, són valors que per mi té curar-me. Aleshores, això és el que es coneix com a valor en context. Espero que no desaparegui de cop. Valor en context. Si us fixeu, hem parlat del valor en intercanvi, del valor en ús, i ara tenim el valor en context, que són les coses que, per mi, tenen un valor més enllà de la interacció amb la gent. Llavors, què passa amb aquesta manera de mirar-nos els serveis? Doncs que sí, tenim una producció i tenim una cadena de valor aquí.
i tenim les teories clàssiques, no? Però també tenim una interacció i tenim una esfera independent on estan els usuaris fent les seves coses i donant uns valors que no tenen res a veure amb el que nosaltres, com a organització, estem proveint, sinó que són el valor que per ells, el significat que per ells té aquest, rebre aquest servei. I el que ens diu la teoria, si vol sortir, és que, de fet, el valor real està aquí. Aquí també es produeix valor real. Aquest és sempre en positiu, perquè és el significat que jo atribueixo. Aquest pot ser positiu o negatiu en funció de la interacció que tingui. Pot estar donant-me més valor o traient valor, però aquest d'aquí és només valor potencial. Llavors, si us fixeu, el que fem totes les organitzacions, ens centrem, som supereficients, ens centrem tota l'estona aquí, amb els nostres processos i amb les nostres coses i com fem bé les coses, això és molt important, perquè és la nostra producció i és el valor potencial que generem. Però hem de ser conscients que el valor real no el generem nosaltres, sinó que l'estan generant els usuaris, ja sigui en la interacció amb nosaltres o quan estan per la seva banda, en la seva esfera independent. I ara voldria canviar de diapo, però no em fa cas. Bueno, això és el resum. Això que explicava ara és el que es coneix com a service dominant lògic o service lògic, o sigui, la lògica de servei, que és una manera d'una perspectiva de com ens mirem la creació de valor. I diguem que aquí teniu com un petit resum de les quatre coses que podeu tenir en compte, que és una mica això del valor no el crea l'organització, sinó que es co-crea amb els usuaris, que les coses, cap producte o cap servei no té valor fins que l'utilitza algú per fer alguna cosa que li interessa, que com a organització només fas una proposta de valor i que els usuaris són agents actius. I crec que Carme volia preguntar alguna cosa. Tota l'estona estem fent fotos i una pregunta que no sé si s'ha explicat. Es pot passar al PowerPoint per sí. No haver d'estar tota l'estona fent fotos? No, cal, podeu fer fotos si us ajuden a recordar coses. El PowerPoint hi serà. Hi ha alguna fotografia que trauré perquè té cares de gent i coses, però totes aquestes dels dibuixets les tindreu segur. I bueno, si hi ha alguna pregunta més del contingut, fem. I si no, us explico un altre cas. Intentaré anar més ràpida aquesta vegada perquè jo crec que estic anant una mica lenta. Sí? Però, vale. Llavors, us parlaré d'un cas, que aquest sí que és per la Diputació de Barcelona, dic per als interessats per qui és cada cosa. L'anterior no ho podia dir, però aquest sí. Llavors, és un cas, la Diputació de Barcelona, hi ha algú aquí de la Diputació? Bien, tenim allà quatre. Doncs pels que no sou de la Diputació i sobretot si sou del món local potser sou més familiars d'això, però els que sou de la gent potser us resulta una mica estrany. Però moltes vegades la Diputació presta serveis que formen part d'un catàleg que s'ofereix als municipis i els municipis com que van com agafant diferents recursos o demanen diferents recursos i se'ls poden concedir o no. Doncs un d'aquests casos és el Servei d'Educació té un catàleg amb una sèrie d'activitats per millorar les capacitats de les famílies com a, en la seva funció educadora. És a dir, per millorar com els pares fan de pares dels seus fills en termes d'educació. Llavors, jo crec que la Generalitat té un servei també similar i l'Ajuntament de Barcelona també, o sigui, això de les activitats per famílies és bastant freqüent. I el cas de la Diputació ens van cridar... perquè els hi faltava una mica com l'orientació estratègica. El servei tenia uns 10 anys, quasi, i era una mica com, estem aquí fent coses, sembla que va bé perquè té molta demanda, però no sabem si el que estem fent és el correcte o no i si realment és el que necessitem fer. Llavors, ai, mira, bueno, el catàleg aquest, bàsicament, perquè us feu una idea, són unes activitats puntuals que com normalment són d'una sessió, a vegades de dos, hi ha alguna puntualment que és de tres. Llavors, com a família, bueno, potser pots anar allà per reforçar les teves competències, les imparteixen uns professionals, això ho aclareixo perquè a vegades quan explico aquest cas la gent em diu, per això què són voluntaris? I és com, no, hi ha una gent que es dedica a fer això, i són formadors de capacitats parentals. I s'organitzen normalment a les escoles, però també a vegades en altres edificis públics dels municipis, sobretot en municipis molt petits, que potser tenen només dues escoles i llavors es reuneixen a la biblioteca o el que sigui. Penseu context,
Així com abans em deien això, que és a la ciutat de Barcelona, aquí tenim context tota la província de Barcelona, que té municipis molt grans i municipis minúsculs, on prestar tots aquests serveis, doncs pràcticament l'única activitat de famílies que tenen potser és aquesta, o aquestes, es concedeixen dos per municipi, doncs aquestes dues. Llavors, com deia, el servei portava pràcticament una dècada funcionant, la demanda era creixent, o sigui, van començar amb fem aquí quatre activitats un dia i a veure què tal, i a veure si interessa, i de cop, en aquest moment, quan nosaltres vam entrar ja teníem 25 de catàleg, i cada cop més demanda, pràcticament estès a tot el territori, veus el mapa, no?, pintat, i és com, mira, fa goig, està tot pintat de que donem servei. Però hi havia els dubtes aquests, no?, de què passa amb aquests resultats, i sobretot el gran dubte era, a qui s'adreça? O sigui, nosaltres volem adreçar aquest servei a la gent que no són tan bons pares i mares, i en canvi, la gent que ve, tenim la sensació que són els superpares i mares. I en canvi, els que no són tan bons pares i mares no venen. I llavors era una mica com, estem fent el que hem de fer? O simplement estem abocant recursos que són innecessaris perquè és una gent que ja té aquestes competències? I bueno, perquè us feu una idea de què significa la producció d'aquest servei, que és una bastant complicada, però després no hi entraré massa perquè només vaig a referir-me a un aspecte del projecte, però també vam tocar tota la part organitzativa, i etc. Però perquè us feu una idea, imagineu-vos que a l'octubre algú pensa al catàleg i l'ofereix. Llavors els municipis poden sol·licitar les coses fins al maig. I a l'octubre següent aquesta activitat s'ha concedit i l'han d'organitzar les escoles i les AMPAs, perquè no les organitzen directament els municipis, tret de casos puntuals. En alguns municipis molt grans sí, perquè tenen com una escola de pares i mares i tal, però en general les organitzen en col·laboració amb les escoles, amb les AMPAs, amb algú altre que sí que té contacte directament amb les famílies. Llavors ve la formadora, que sí que la posa a la Diputació, o el formador, que organitza l'activitat amb aquests altres sectors, i finalment assisteixen les famílies, i això pot ser el març següent. És a dir, que tipus un any i mig després d'haver fet el catàleg, a passar les coses. Llavors, això us podeu imaginar que tipus de disfuncions a nivell de planificació, de coses que es demanen i després no es fan i tot això, però a part també genera una dificultat molt gran de repensar coses, perquè tu repenses una cosa pel catàleg que fas ara, però la incidència d'això no la veus fins d'aquí un any i mig, amb la qual cosa és molt difícil introduir cap canvi. Així com per aquí hi havia gent que semblava que tenia com un background digital, doncs així com en el digital tu pots fer un canvi i el veus demà, doncs aquí el veus al cap d'un any i mig. Una mica també té una dificultat afegida, que diguem que per ells, i això ho veien també la Diputació, deien no, és que els ajuntaments són el nostre client, el nostre usuari està allà lluny, cinc passos després, no sabem ben bé què passa amb aquesta gent, no tenim contacte directe, i a més entremig tenim una gent que no depèn de nosaltres, que no és molt local, que de cop les escoles són de la gent, i llavors nosaltres col·laborem amb ells, però realment no tenen per què fer-nos cas. Vull dir, ens fan cas perquè volen, però no perquè hi hagi una relació jeràrquica entre els diferents actors, ni institucional. I després l'altra cosa que té, que hi ha una política molt gran, no?, de volem donar suport als pares perquè siguin millors pares i mares, i que aquesta gent llavors eduqui millor els seus fills, això tingui com una capacitat anivelladora i de generar més equitat, però alhora estem fent això amb unes activitats puntuals, que vens un dia i vens una xerrada o vens un talleret, i això esperem que et generi un canvi de comportament en una cosa tan bèstia com eduques els teus fills, que és una cosa heredada dels teus pares, que la seva vegada van heredar dels seus, que té com un arrelament molt important en el teu comportament. Llavors, hi ha una certa desproporció, no?, entre els objectius de la política i la realitat del servei amb el que es pretén assolir això. Llavors, bueno, ens van demanar això, no?, què fem? I aquestes són les preguntes de recerca que ens vam fer nosaltres. Això us ho explico una mica perquè veieu la diferència de com ho enfoquem. No ho enfoquem des d'un punt de vista d'avaluem, fem una auditoria del servei, això és una de les coses que també és com una disfunció, no? A vegades quan tornem amb les coses ens diuen això és una auditoria, ara aquest proveïdor el trauré, i és com no treguis el proveïdor, si jo l'he vist un dia, jo què sé si ho fa bé o no ho fa bé.
Llavors, nosaltres el que ens preguntàvem era realment, si us fixeu, això és com molt valor en context. Què vol dir ser pare o mare per mi? Què vol dir? Què és el que intento fer? Com entenc jo que he de millorar com a pare o mare les meves capacitats? Quins recursos trobo a faltar? Quines coses estan en la meva esfera, en el meu context? Per què m'adreçaria a que algú em digui com puc educar millor? I per què algunes famílies assisteixen a tot i d'altres no venen a res? I com arribar als diferents. Llavors, si us fixeu, hi ha com moltes preguntes relacionades amb el valor en ús i amb el valor en context. Llavors, vam anar a fer tot de recerca, entrevistes, observacions, diaris, vam demanar a les famílies que ens omplissin diaris de coses, per conèixer més també tota la part de casa més domèstica que no podíem arribar a veure. I vam, amb això vam produir aquest parell de visualitzacions que veureu ara. Si vol... Bueno, aquí tenim, per exemple, com un mapa més com de com s'organitza el servei amb els diferents sectors, els recursos que tenen, els sistemes de servei, coses que havíem entès, cites literals. I entre altres coses, una de les coses que vam entendre és, primer, que les activitats no estan basades en una detecció de necessitats. No hi havia una detecció formal de necessitats. És com, jo estic aquí, em venen els formadors, m'ofereixen coses i el que jo intueixo que pot ser interessant ho fico en el catàleg i... ja veuré si els municipis m'ho demanen. I els municipis tampoc feien una detecció de necessitats molt formal i llavors és com el tècnic d'educació és com, ah, mira, això sembla molt interessant. Llavors, en realitat, és les diverses administracions, estem aquí amb el nostre brou, ens estem coent soletes i llavors decidim el que pensem que pot ser interessant. Cada vegada l'encertem, però de vegades, i a més amb un any i mig de distància, doncs pot passar qualsevol cosa, no? I a part de tot, a més, la cadena de producció aquesta que us he explicat era una mica com un telèfon espatllat. Llavors, tu tens aquí la política i una intenció i al final arriba doncs, un altre missatge molt distorsionat. No? Llavors, també vam mirar una mica com el recorregut de l'usuari i vam intentar comparar diferents famílies. Bueno, ara sortiran totes de cop. Bueno, aquí tenim, mentre veieu i... m'apropo, aviam. Ah, tot de cop, ja ho deia jo. Bueno, aquí tenim a tot de tècnics de la Diputació i també tècnics municipals d'educació de diferents municipis revisant els resultats de recerca, perquè una de les coses que no volia que us quedés és amb la idea de nosaltres venim amb la resposta, no venim amb la resposta, nosaltres venim amb el que hem trobat i la resposta la trobem una mica entre tots i entre tots hem de decidir què és el que és significatiu i què és el que és interessant. Llavors, aquí vam estar mirant una mica les famílies així com més implicades i famílies més vulnerables, quins comportaments equivalents tenen i on hi ha diferències i per què hi ha aquestes diferències. Llavors vam veure que les situacions eren una mica les mateixes i eren les reaccions les que eren potser diferents, que vam intentar esbrinar què és el que intenten resoldre les famílies en anar a una activitat i vam veure també, vam constatar, per exemple, la dificultat tan gran de canviar hàbits de les famílies més interessades que havien anat a la xerrada més fàcil d'aplicar amb uns consells tal qual, al cap d'una setmana ja no eren capaços de mantenir el nou hàbit i tot i funcionar. O sigui, era un hàbit que és fantàstic, em dona uns resultats fabulosos i al cap d'una setmana ja estic cansat, ja no puc seguir fent una cosa que no m'és natural a mi. Llavors, res, perquè us quedeu amb aquesta idea, la clau d'una recerca i de per què fem aquestes coses, així amb visualitzacions grans i tot això, és poder fer una reflexió compartida, que no sigui una cosa d'un informe que a veure si queda sobre la taula i a veure qui el fa anar després, sinó que és una cosa que hem de compartir i hem de decidir entre tots. I el que és important és fer les preguntes clau i decidir per on començar entre tots. I aleshores, aquí el que vam decidir és llavors activar, vam quedar-nos amb tres grans àrees d'oportunitat i una d'elles va portar la solució que parlarem ara. I llavors, cada àrea d'oportunitat vam decidir quins eren els principals implicats amb els que la volíem treballar i vam començar a treballar amb ells. Vale. Ai. Sí. Les famílies les van fer en entrevistes. En el grup de treball de tornada de la recerca no estaven incloses perquè era una mica estrany, no? Veure com és la teva experiència així vista per una altra. Però després, en el grup de treball posterior per treballar les àrees d'oportunitat, sí que estaven incloses les famílies i tots els actors que consideràvem que eren rellevants per cada àrea d'oportunitat. I a tot arreu hi havia famílies, per descomptat. Sí.
Alguna pregunta més? Doncs vam produir una mica com diferents coses, va haver com 25 projectes, a part d'un munt de petites com possibles optimitzacions. Llavors, la diferència que vam fer va ser una mica com les optimitzacions són coses que, sobre el mateix concepte de servei, és a dir, mantenim les xerrades, mantenim aquesta manera d'adreçar-nos a la gent, però hi ha algunes coses en els processos, en els sistemes de servei que les podem millorar per fer aquest servei més eficient, més eficaç o millor preparat o que arribi més a tothom. I després hi havia les innovacions que podien tenir un impacte superior però que requerien canviar realment el concepte de servei i per tant tot, absolutament tot referent al servei i realment fer un servei nou. Ja us avanço així, spoiler, que només s'han implementat les optimitzacions. Llavors, una mica hi havia també com els diversos temes, els mateixos temes amb dos nivells d'intervenció i el dubte era una mica com, per nosaltres, era com si donem el nivell de la millora no passarà la innovació. I sí, efectivament, així va ser. Així que perquè ho tingueu en compte, decidiu si voleu anar directament només donar l'alternativa de fer un canvi radical o si oferiu la possibilitat de fer un petit canvi, segurament la gent acabarà agafant això. Molt ràpidament us explico un tema. Vam descobrir que hi ha com dos grans tipus de famílies, no? Com les famílies que estan com orientades al futur, dedicades a inspirar els fills, i jo em vull millorar com a pare o mare per poder inspirar el meu fill a ser millor persona, i les que estan com més orientades al present, que és una mica com jo he de disciplinar els meus fills perquè això és un caos i llavors és una mica com ja en tinc prou amb aconseguir que s'acabi el sopar, com per a sobre estar per qüestionant-me coses, no? Llavors el que vam veure és que les famílies que tenen una orientació a futur els encantaven, vam veure que tenien com quatre grans grups d'activitats. Activitats més teòriques, tallers de reflexió sobre un mateix i tal, consells pràctics i pràctiques a classe. Llavors les de teoria i taller de reflexió per les de futur anaven fantàstiques. De fet, per les de futur anava bé tot. Però la gent que està orientada a present realment només podia, en plan, jo, o si em dones un consell pràctic, fantàstic, i si fem una cosa a classe, molt bé. Però tota la resta de qüestionar-me jo quina és la meva orientació i quins valors estic donant al meu fill com a pare o mare, jo no puc. I després l'altra cosa que vam veure és que hi havia com els pares o mares en general se senten segurs quan hi ha com una cosa que ja controlen del seu fill o filla. I hi ha moments que són com moments d'incertesa, moments en què el fill o filla canvia, que són patrons que es repeteixen a totes les famílies, i que aleshores és com, ara què faig? Ara el nen comença a fer coses rares i ara què faig? I aleshores aquests moments d'incertesa eren moments molt apropiats per posar les activitats i centrar les activitats al voltant dels dubtes que té tothom en aquests moments d'incertesa. Bueno, perquè veieu alguns, si ell vol... Aquí hi ha alguns dels temes que van sortir en diferents moments d'incertesa. I ja els heu vist prou. I llavors, una de les propostes que vam fer, una de les optimitzacions, i que ens va servir una mica com per dir vale, estem donant una orientació més estratègica al nostre catàleg, és dir, vale, hem de renovar el catàleg, mantindrem el catàleg igual, tot funcionarà igual, però el que hem de fer és triar moments que... activitats que estiguin al voltant del moment d'incertesa, això ens permet arribar a la gent quan està més activa, quan qualsevol família està buscant una informació, i també triar el tipus d'activitat perquè sigui d'aquestes més pràctiques, de manera que totes les famílies arribin i quan han arribat sentin que allò té un valor per elles i que poden activar aquells consells. I després, per totes les famílies així que són més vulnerables i que no se sentien tan còmodes a l'escola, que també és una cosa que vam constatar, llavors es va parlar també de com incorporar espais a fora de l'escola perquè gent que no se sent recolzada a l'escola també pugui accedir a aquest tipus d'activitat. Ja, bueno, res. Píndola teòrica i vaig acabant. Vale. Bueno, què creiem que es dissenya quan es dissenya un servei? Vale? Només... crec que m'he de posar per aquí. Aviam? Sí. Vale. Això és bastant complicat de veure, però intentaré explicar ràpid. Vale? Què passa? Els dissenyadors de serveis de la meva generació ja ho heu vist, no? Que jo havia estudiat filosofia i no sé quantes coses més, i tots els dissenyadors de serveis de la meva generació i la immediatament anterior, que tenen 5 anys més i que són els que van començar el camp, tots vam estudiar una altra cosa. I només hi ha dissenyadors de serveis que han estudiat dissenyadors de serveis, ara comença a haver-ne.
però fins ara la gent tenia majoritàriament tres tipus de backgrounds. La gent que havia estudiat més com disseny o tecnologia, gent que venia més com d'organització, gestió, management d'algun tipus, o ciències socials. Llavors, amb això ha generat com tres grans perspectives de què dissenyem quan dissenyem un servei. Llavors, la gent que ve del disseny creatiu, tecnologia i gestió, normalment entenen el servei com una sèrie de trobades de servei. És a dir, com una experiència al llarg del temps on hi ha algú que entra en contacte amb una organització i podem dissenyar com són aquestes trobades i com és l'experiència de conjunt de les trobades en el temps. Això ens dona una perspectiva molt de l'experiència d'usuari. Tenim la gent que ve més d'organització i de ciències socials i aquesta gent entenen el servei com un sistema de cocreació de valor, és a dir, com una sèrie de sistemes així que ens permeten crear valor i també capturar-lo, sobretot en el cas de les empreses, en el cas de les administracions, amb crear valor eficientment ja és com, vinga, perfecte. I aquí és més com una orientació més estratègica, més també d'operacions, de sistemes. I per últim tenim la de disseny i ciències socials, i llavors el que es parla és del servei com una configuració sociomaterial. Llavors, el servei com una sèrie de pràctiques que passen en el món, on la gent té una sèrie de patrons de comportament i realment nosaltres el que fem en el disseny de serveis és com alinear aquestes pràctiques, aquests patrons i aconseguir que el servei no succeeixi a base de posar a tothom a treballar junts. Perquè ho entengueu una mica millor, la perspectiva de l'experiència s'apropa molt a les persones, a l'experiència subjectiva de cadascú com un individu. Posa una mica com el focus en les vivències subjectives, en les interaccions individuals, molt com jo sóc jo i estic aquí interactuant amb aquesta empresa d'un a un i sí, puc tenir múltiples canals, però al final és la meva interacció individual. Aquesta és la perspectiva més freqüent i coneguda, així que si heu sentit a parlar abans de disseny de serveis, d'experiència d'usuari, d'experiència de client, d'experiència de pacient, de design thinking, molt sovint el que estan és treballant des d'aquesta perspectiva. La perspectiva de la cocreació de valor s'allunya molt més als processos, no? A com estem arribant a acords i arribant a processos, a maneres de planejar a operacions perquè sigui possible arribar a una sèrie de resultats que potser són els resultats que volen els diferents actors implicats, però és més com un focus operatiu i també hi ha una part del context estratègic on s'està prestant el servei. Vinga. Llavors aquí tenim ecosistemes, també hi ha com els ecosistemes de servei i aquí el que passa, a diferència de l'altre, és que pot haver com múltiples actors que es donen valor a múltiples actors a través de plataformes o a través de coses. A vegades es parla de l'administració com una plataforma o de com l'administració pot proveir plataformes perquè diferents actors socials es donin valor entre ells sense que nosaltres posem més que et posem aquesta opció aquí. I en aquest sentit, per exemple, una definició de servei des d'aquesta perspectiva seria el servei són coordinacions i acords entre persones i dissenyar serveis, per tant, ens obliga a centrar-nos tant en les persones com en les coses i en com aquestes coses interactuen entre elles. I, per tant, hem d'utilitzar una perspectiva centrada en l'usuari però també una perspectiva centrada en sistemes, en coses, etc. I en aquest sentit cal tenir en compte que hi ha molts acords i coordinacions d'aquestes ja són preexistents, són un llegat. És a dir, que no dissenyes un servei de nou, d'anem a començar, sinó que ja arrossegues un munt de sistemes i això forma part del disseny que realment pots fer, inclús quan estàs fent un nou servei. I per últim, la perspectiva aquesta més sociomaterial és com que va apropant-se i allunyant-se simultàniament, perquè es mira més les persones en el seu context social i com a part d'una societat. De fet, aquesta fotografia d'aquí, si us fixeu, bueno, és un concert, tenim aquí una munió de gent i sembla que estan fent alguna balada o alguna cosa perquè hi ha totes les llumetes. I segur que aquí, totes de la sala, recordeu quan en els concerts això es feia amb un encenedor. Però ara, avui dia, ja no es fa amb un encenedor perquè ara ja fumar no està molt ben vist i, en canvi, tots tenim smartphone amb llanterna. Doncs una mica aquesta perspectiva el que mira són aquests canvis també.
aquestes introduccions de nous materials, introdueixes un disseny com un smartphone i com canvia això els diferents patrons. I aquest és un canvi petit, perquè el patró segueix sent el mateix, l'únic que hem canviat és l'objecte. Però hi ha altres coses que la introducció d'un smartphone ha canviat radicalment, com ens relacionem amb nosaltres mateixos, amb els altres, el que s'espera que siguem, de quan estiguem disponibles per la feina, pels amics, per la parella, tota una sèrie de coses han canviat. Doncs aquesta perspectiva es fixa en això, en aquests canvis socials i en com els dissenys introdueixen nous patrons socials o veuen de patrons socials existents. Llavors, el focus aquí està en alinear aquestes pràctiques d'actors mitjançant cocreació i preveure també les conseqüències dels dissenys al llarg del temps. O sigui, preveure que els dissenys poden tenir conseqüències intencionades, no intencionades, intentar no cagar-la, bàsicament. Bueno, una mica el que entén aquesta perspectiva és això, no? Que els actors articulen conjuntament el servei a mesura que s'envolupa, que el servei no viu fora del món, sinó que veu de pràctiques socials, rutines organitzatives, narratives preexistents sobre què és valor i com es genera aquest valor i què és el que valorem entre tots. I existeixen en aquest món com social desendreçat i llavors no podem adreçar-los de la manera anterior. Vale. Això porta punts de vista, mètodes, pràctiques diferents. Com us podeu imaginar, cada una d'aquestes perspectives i els podeu triar, combinar. Normalment en els processos d'alguna manera estem tocant vària. I el que podeu fer també és entrenar la oïda per saber quan busqueu algú que us ajudi a dissenyar serveis, des de quina perspectiva ho estan fent i quina us interessa a vosaltres en cada moment. Llavors, perquè entreneu la oïda, us he deixat aquí la xuleta de perspectives. No cal que la revisem ara, però quan tingueu la presentació podeu veure on estan les diferents eines, de quan parlem dels actors claus, amb quines paraules ho fem, i això segurament us pot servir per saber què esteu demanant o què és el que esteu fent o des d'on esteu dissenyant. I anava a explicar un altre cas, però no ho faré, perquè no tenim temps. Així que, res, preguntes? Sí, o pugem, o no ho sé. Anava a sortir d'aquí per posar al final i així. Però sí, jo crec que estic bé a baix i també és més fàcil. Bueno, només us anava a posar perquè veiéssiu, en el primer cas, si us fixeu, les perspectives que hem fet servir sobretot eren més aviat aquestes i en el segon cas eren més aviat aquestes dues. Hi havia un tercer cas que utilitzava les tres, però m'haureu de convidar a un cafè després. L'últim cas. El puc deixar, però potser si no l'explico no sé si té massa sentit, però jo el deixo. Però vull dir que serà com... Ai, i sí que hi ha una cosa que teniu tots un post-its, no? Doncs... Fem allò dels pòstits o què? Vale, doncs per fer-lo dels pòstits, vaig a fer-ho molt ràpid. Vale. Què? Ràpid. Vale. Això és una taula que explica com des de l'administració, bueno, com en general hi ha com 5 grans estils de canvi. I el disseny també és un estil de canvi, vale? Tothom té pòstits? Sí. Vale. Tothom té amb què escriure? Vale. I ara us donarem uns fulls. Marc, pots repartir fulls mentre explico això? Llavors, això és molt complicat i no cal que entrem super a fons. Vale? Però perquè us feu una idea, en general el que passa és que dels estils de canvi diferents, a l'administració pública els més freqüents són aquests dos.
un estil de negociació que seria, diguem, a l'estil de tota la gent que ha més participació, que s'ho mira més des de les polítiques, que ha d'integrar diferents actors, que tracta qüestions que no són només tècniques i s'ho estan mirant des d'aquí, no? Des de com arribem a acords amb els diferents interessos, etc. I després hi ha tota la gent més enginyera que s'ho mira des del coneixement empíric. I aleshores és una mica com, vale, anem a decidir quina és la solució i després implementem tot molt bé. Però el disseny de serveis, el que passa, i la màgia que té, però també el que passa, és que més aviat està aquí, en aquesta part d'aprenentatge o aquesta part una mica orgànica. Llavors, què passa? Que realment un procés de disseny de serveis, el que passa és que posa la gent en situacions d'aprenentatge. Posa tothom, tota la gent que està implicada, i si heu vist ja tots els implicats, no? Allà formant part del triar que farem, etc. Llavors, tot això ho fem a partir de posar tothom a crear la solució junts, a exposar-los a nou coneixement i generar un nou marc per abordar les coses junts. Llavors, la qüestió és que aquí tenim 5 preguntes de recerca, que serien 5 maneres d'iniciar un encàrrec a un dissenyador. I la pregunta que jo us faig és quina d'aquestes creieu que és adequada per generar un procés d'aprenentatge compartit i un procés de cocreació i de generar un nou marc. Aviam, qui s'atreveix? La que, de totes aquestes 5 formulacions, quina permetria millor un procés de disseny? Quina seria la pregunta adequada? Si fas un encàrrec a un dissenyador, quina seria la millor pregunta per fer-li? Perdó. Digues, digues. Doncs hi ha la part dels usuaris, però no és només per això. És perquè realment és la que permet millor reformular. Totes les altres, d'alguna manera, tenen implícita una solució o estan... La tercera, ha dit tothom la tercera, per aquí, i han dit que era la tercera... Sí, perdó. Han dit que era la tercera perquè és la que té en compte les necessitats de l'usuari. I és veritat, té en compte les necessitats de l'usuari i això és precisament el que ens permet fer el nou marc per adreçar la situació. Perquè des de la primera estem una mica com, vale, quin és el nivell socialment acceptable i a partir d'aquí ja ens és tot igual. Des de la segona ja estem suposant que és una interfície web. Des de la quarta estem només incentivant i ens és igual quina sigui realment la solució. I des de la darrera estem com eliminant obstacles, però no necessàriament estem perseguint un objectiu clar sobre el qual podem pivotar per fer la solució. Aleshores, vale, aquesta és la bona. M'agradaria que consideréssiu un moment, us donaré 3 minuts i tenim aquí un rellotge, per pensar quins problemes teniu o quines coses esteu intentant adreçar a la vostra feina ara mateix. Podeu escriure-les en pòstits, em sembla que tindreu tots com 4 o 5 pòstits, podeu fer un, podeu fer 4, podeu demanar pòstits al del costat, si en teniu moltes, i que penseu un moment en les coses que heu de resoldre ara a la feina. Poden ser internes, externes, el que sigui. Ai! Joder! Ja. Llavors, ara el que voldria és que us poséssiu un moment, bueno, explico el que farem. Teniu fulls a 4. Llavors, a mi m'agradaria que els dobleguéssiu així en meitats i meitats, que és més fàcil. Llavors, només cal fer així. I ara així. I tindreu aquesta graella que tenim aquí. Llavors, l'explico un moment. Això és una graella que explica com d'estructurats està un problema públic. ¿Vale? És un... Bueno,
politòloga, si vols explicar millor que jo. Doncs els problemes públics poden estar més estructurats o menys en funció del grau de consens sobre quina és la causa d'aquell problema o el grau de coneixement sobre quina és la solució. Llavors, podem tenir problemes que tothom està molt clar quina és la causa i tothom estem d'acord en quina és i tothom té molt clar com se soluciona, llavors és un problema estructural i segurament és una cosa que no cal que feu masses disquisicions ni dissenys de serveis ni res. Podeu anar directament a construir la solució o a fer-la i ja està, perquè ja sabem com és. I després tenim els problemes no estructurats en els quals ni hi ha consens sobre quina és la causa ni hi ha grau de coneixement sobre quina és la solució. És a dir, és un caos i allà necessitem com intentar començar a estructurar de què va això i començar a entendre quina pot ser la causa i quina pot ser la solució. I després tenim els que estan parcialment estructurats, o bé perquè coneixem o hi ha un consensal sobre quina és la causa, però no coneixem la solució, o bé perquè coneixem la solució, però no tenim molt clara la causa. Aleshores, m'agradaria que els problemes que teniu en els pòstits, en grupets, vull dir, podeu posar-vos en 3, 4, el que us sigui més còmode, trieu en quin quadrant estarien de tot això. I classifiqueu-los pel quadrant, aviam si penseu que estan estructurats, parcialment estructurats, gens estructurats, i us anava a donar 10 minuts, però jo crec que amb 5 ja fem, no? Res, havíem dit 5 minuts, ens hem passat 10, però veig que les converses no paren. Què, teniu molts problemes gens estructurats, que també es coneixen com maleïts, o teniu tot allò més o menys... Teniu 3. Bueno, ja explicareu quin departament. Està bé, sona a castell. Pues el que us anava a demanar com a última cosa, i espero que tingueu temps de fer-ho, i si no, igual algú ha d'anar marxant, no patiu, era a triar almenys un problema rosa o groc, perquè ja us dic que els estructurats no necessiteu massa disseny de serveis, com a molt alguna cosa de la perspectiva aquesta primera, de l'experiència per acabar de polir, però realment no necessiteu massa disseny de serveis, ja sabeu quin és el problema, ja sabeu què heu de fer i com a molt podeu acabar de polir com es fa. Però en els parcialment estructurats i en els no estructurats el disseny de serveis és bastant útil. Llavors, com a últim repte, el que us proposo és que agafeu almenys un pòstit de tots els que teniu, intenteu convertir-lo en una pregunta d'aquelles d'encàrrec de disseny adequat, és a dir, de les que permeten fer un nou marc i repensar la pregunta a partir de, com havia dit per allà, a partir de potser les necessitats de l'usuari o a partir de pensar com adrecem aquest problema a un dissenyador que ens pugui ajudar millor com a repte. Us veieu capaços? Vinga. Voleu que us posi un exemple, les exemples d'abans? I aquesta vegada seran 5 minuts de debò. Sí, perquè hem d'anar pirant. Pues no plegarem alhora. El Marc t'ha tirat el rellotge enrere o alguna cosa. Vale, doncs m'apropo, perquè si parem a tothom ara... Sí, és que més que res, que si pleguem a quart, ja som, sí. Però quins són els que tenen pregunta? Els 3? Ai. Hola, grup de la Carme, té preguntes. Ai, perdó. No passa res. Sóc jo que m'he assegut a sobre les teves coses. Quin és? Moment social i polític bloquejat. Aquest... Està fora del vostre abast, però és un problema públic. I com a problema públic, la qüestió és, tenim clara la causa d'això? I tothom té la mateixa causa al cap?
Si preguntéssim a altres actors, però vosaltres sou tot el mateix tipus d'actor. Però si preguntéssim als polítics de dalt, els que bloquegen, pensarien que la causa és la mateixa? I si preguntéssim al ciutadà mitjà, pensaria que la causa és la mateixa? O sigui, tots menys ells, no? Depende, bueno, ja, però més o menys jo crec que tots ho veiem claríssim. No, no, sí, sí, és com, es veu. Però no vol dir que hi hagi consens sobre quina és la causa, però diguem que més o menys. I en canvi, sabem com resoldre-ho? Sí. Llavors, en realitat, estaria aquí. Però diguem que pot estar una mica aquí. Perquè el grau de consens sobre la causa... No, aquí. Ai, sí, aquí. El grau de consens sobre la causa és alt. Però el coneixement de què fer... No, aquí. Aquí. Ah, és que m'estic liant amb la mateixa d'això. Llavors, si el grau de consens sobre la causa és alt, però el consens de què fer és baix, diguem que estaria aquí. Grau de consens i aquí tenim el baix. Llavors està aquí. Més o menys, diguem que estaria una miqueta aquí, perquè potser hi ha actors que són els principals implicats i per això no ho solucionem, que no estan d'acord en que el problema són ells. Sí que la tindríem dins, no? Sí. Però això, si són els polítics els que... Una altra cosa és que puguem adreçar-ho. El problema és com això ho desenvolupa. Són ells els que t'han de pagar, són ells els que són els nostres cas. Ja, ja. Sí, sí. Pues no sé, francament. I tots estem implicats. Ja, ja. Jo crec que aquí... És un problema de difícil solució, però per una qüestió de poder, més que per un consens o no de què fer. I el problema té difícil solució perquè, a més, les maneres de solucionar-les per la via ràpida no ens interessen, perquè potser ens solucionen el problema puntualment, que és tipus, els fem fora. Però no ens soluciona el problema a llarg recorregut, que volem contenir... Clar, no, bueno, volem continuar vivint en una democràcia, volem continuar que hi hagin eleccions, volem continuar... Per tant, la resolució és difícil perquè les solucions de pues, treu-los no les volem. Jo crec que en aquest cas no és perquè hi hagi una crisi de valors exactament, o que, encara que em podeu corregir, però que és més aviat per un tema de desconeixement. Jo crec que ells mateixos no saben què fer. Sí. Que no saben com fer una cosa diferent. Encara ens hem de posar d'acord amb molts més actors que aquests fa uns anys i no en sabem. I si us fixeu és això, perquè és el que diem, no? La causa està clara, el grau de coneixement de com resoldre no el tenim clar. Llavors hem de fer un procés d'aprenentatge de com viure en les noves situacions. Que podria ser això, no? De com ens posem d'acord amb diversos actors en comptes de simplement jo vaig amb la meva majoria i faig. Però, o com... Jo crec que davant del poder no hi ha bona voluntat. Pot ser. Ui! Què? Ui! Ui! Ha estat fàcil, això? No, no gens, no? Bueno, no patiu. Hi ha algú que... Sí. Hi ha algú que no patiu perquè, de fet, un clàssic que passa amb els dissenyadors en general és que quan t'arriba l'encàrrec has d'estar-te unes setmanes repensant l'encàrrec perquè allò realment possibiliti fer bé la feina, així que no us estranyeu. Però també és un bon aprenentatge saber que treballar aquesta pregunta, no, de què és el que realment volem resoldre, és difícil.
i és una cosa per la qual pues, necessitem dedicar un temps, precisament perquè el fàcil és demanar la solució ja feta, com aquesta, o definir-la des d'un punt de vista extern, i el que és més difícil és demanar allò que ens pot permetre realment com donar la volta i generar un nou marc. I si algú vol compartir la seva, ho podem fer, i si no, si hi ha preguntes, i si hi ha temps, fem preguntes. Endavant. Mira, moltes gràcies, molt interessant. Jo tenia un parell de preguntes. Una té a veure, quan, sense tenir tot el coneixement acadèmic i pràctic que teniu vosaltres, doncs dius, anem a veure què diu l'usuari, anem a veure doncs, que ho fem. No? Sempre estem amb el dubte metodològic, no? Perquè volem ser el màxim de rigorosos i científics possibles, de dir, ostres, quina mostra aquest servei dona atenció a tants usuaris, quina mostra representativa hauríem de tenir. Bueno, i ens trobem habitualment doncs, amb un carreró sense sortida perquè no tenim el pressupost per fer una mostra representativa i diem, escolta'm, fem allò un focus group, fem dos focus groups. Bé, vale. Doncs en aquest sentit, una mica com resoleu en el vostre treball aquest d'aproximació a la vivència i a la percepció dels serveis als usuaris? Aquesta seria una pregunta. I l'altra, respecte a l'encàrrec en si, la por, diguéssim, quan treballes en participació de tota l'organització, en el disseny, jo ara parlo de disseny estratègic d'un servei, que hi ha una prèvia de marc pressupostari, normatiu, que d'entrada dius, bueno, però ens podem plantejar com volem fer això millor i tal, però aboques és a dir, la pregunta és com gestiones expectatives quan aboques, per exemple, el resultat d'aquesta pregunta que us vau fer. Opció A, doncs aneu a fer una mica millor aquest servei, vale? Opció B, canviem-lo de nou. No? Sí. I a l'inici d'aquest marc, d'aquest treball participatiu de cocreació que és fantàstic perquè realment generes coneixement i motivació en el procés, per no veure't abocat a dir és que després potser no podrem implementar la solució que tots hem arribat doncs com a millor. Com gestiones les expectatives? Vale. Ajuntament de Barcelona, Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Vale. Dos coses que jo proposo. Vale. Vaig a la darrera i després torno a la primera. Deixant clar les condicions. O sigui, tot i que pot semblar que treus creativitat perquè estàs posant una limitació, de fet, dir-li a tothom això s'haurà de fer amb aquest pressupost, amb aquest termini i aquests són els recursos que tenim, simplement són limitacions, però aquestes limitacions són el punt de partida de la creativitat i no treu creativitat. I que tothom sàpiga que el que perseguim és això, perseguim solucionar això i aquests són els recursos que tindrem, no és dolent. De fet, és positiu i ajuda que tothom després sàpiga el que bueno, i tingui això present. En moments puntuals que estem fent un exercici d'ideació, que estem fent alguna cosa, sí, ho podem treure per poder deixar-nos anar, però que tothom sàpiga el que participa durant tot el procés de participació, sàpiga, intern o extern, que el que busquem és això i que això és el que podrem fer, no és negatiu, tot el contrari. Ajuda a gestionar les expectatives i ajuda a posar focus a la creativitat. En quant a la recerca, hi ha dues coses. Nosaltres ho solucionem de dues maneres. Bueno, primer, procurem no fer mai focus groups. ja així vaig a la primera. Perquè els focus groups són molt problemàtics en diversos sentits. Sembla que et permet obtenir molta informació de cop perquè tens molta gent allà i que dediques poques hores de consultor, diguem-ne, i tal. Però la realitat és que et porten a molts biaixos, perquè al final hi ha una conversa que es queda molt en la generalitat i estàs parlant de les necessitats que percep la gent que té, però no necessàriament de les necessitats que de debò té. I per descobrir aquestes necessitats que de debò té és molt més útil anar-los a veure a casa seva o tenir una conversa d'un a un i per descomptat observar el que sigui. No? I en tema de discapacitats doncs poder passar una estona amb la persona que té la discapacitat i realment veure com viu. I,
i aleshores això generarà molta més informació. Que dona la sensació, si tu fas una recerca més qualitativa d'aquest sentit, que potser serà menys científica, la realitat és que les mostres de recerca qualitativa poden ser científiques igual i no necessites focificar tanta gent, pots fer una mostra reduïda, sempre que sigui una mostra que compleixi com amb diferents criteris teòrics, no sé, que realment t'ajudi a posar veu a tothom, i de seguida notaràs que moltes de les coses, si tens el foc ben posat i si has triat bé la mostra, de seguida molts temes ja es repeteixen i aleshores no necessites fer més recerca perquè no sortirà res de nou i confirmar-lo així no té sentit. Aleshores, val més, si tens poc pressupost, el consell és fer una recerca qualitativa ben feta i menys focus i en canvi dedicar més temps a passar temps amb la gent. Els descobriments que genereu d'aquesta manera, a més, són descobriments que podreu utilitzar i reutilitzar amb temps i temps. O sigui, serà coneixement que és més estable, amb un focus potser es parla més dels interessos que tenim ara o el que pensem en aquest moment, però si vas a l'arrel del que... Quan fas una recerca més qualitativa, el que vas és a buscar com raona la gent, quines són les seves com reaccions emocionals i quins són els seus principis directrius de com prenen decisions. Llavors, aquestes coses són molt estables i aquestes coses us poden anar construint com un corpus de coneixement sobre els vostres usuaris que podeu anar ampliant a mesura, en cada projecte podeu anar ampliant i serà una cosa bastant més estable que el que podeu obtenir d'un focus. No sé si et serveix. Alguna més? Totes les metodològiques, aprofiteu. I si no, podeu anar a esmorzar. Sí, si no hi ha cap més pregunta, abans d'acabar, i agrair a la Itziar Pobes la seva presència avui aquí i a tots vosaltres i a la gent de l'streaming i la gent que ens veurà en el futur, us demanaria que us apuntéssiu el dia 31 d'octubre perquè l'escola organitza una cosa que l'Itziar ha posat molt bé, els diversos abordatges que té el disseny de serveis o la innovació en els serveis. L'escola organitza a l'Espai Vital el 31 d'octubre abordatges des del design thinking, des de les metodologies agile, des del lean management. Jo crec que ens donarà una panoràmica, perquè, com molt bé deia l'Itziar, hi ha diversos abordatges que van bé per diversos moments del problema en el que estàs o la maduresa, fins i tot, de l'organització. I jo crec que el dia 31 d'octubre, el Vital, serà molt interessant. I també el dia 10 de desembre tindrem la següent sessió d'aquest EAPC Open Lab amb una aplicació pràctica de Lean Management a l'Hospital de Bellvitge, que és un dels més importants del sud d'Europa i que en un món en el que metges, metgesses, infermers, infermeres, saladors i saladores, teòricament seria problemàtic d'abordar o de fer una implementació d'aquest estil, i veureu com realment funciona i la gent està superagraïda, supermotivada d'aquest tipus de coses. No oblideu que també tenim el GovJam del 22 al 24 d'octubre que organitza We Question, Our Project, la Itziar i el Marc, i que bueno, es farà difusió quan torneu d'Edmonton al Canadà. En tot cas... Sí, anava a dir sobre això que la GovJam, pels que no la coneixeu i no l'heu sentit a parlar, és com una mena de hackathon, però de disseny de serveis, és a dir, són 48 hores tancats amb els pòstits i amb altres coses per posar en pràctica això que nosaltres fem al llarg d'aquests projectes que duraven 6 mesos i un any i tal, ho fem comprimit en 48 hores i podeu provar i practicar i remenar. I serà properament, suposo que la difusió la farem abans, perquè si no, quan tornem d'Edmonton no tindreu temps de venir, però podeu anar reservant-vos les dates si algú té ganes de venir. I per aquí hi ha almenys tres jammers, he vist por ahí, així que no sé si voleu dir alguna cosa per animar. Sí, a més, aquí ja la Mireia i el Xavi són jammers reincidents, o sigui, són dels que han vingut més d'una jam, que ja és tenir moral, perquè fer-ho 48 hores és molt cansat, però fer-ho 48 hores per any, això té mèrit. Res,
Alguna cosa més? No, no, moltes gràcies i fins la propera. Sí, bon gràcies. Dia.